passa, xavales? Però més natural, però sí que hem de... Què passa, vermutis? I los vermut per los vermuteros. No tenim vermut. Bona tarda o no dic bona tarda? Dic bones, perquè clar, no sabem si menjarem... Bones! Som al vermut. I salut. Salut, sobretot. Som al vermut i salut. És bona, És molt bona, bro. És molt bona. Salut. Salut. Però això ja ho has dit, és normal. El nostre vídeo, què farem al nostre vídeo? Tinc una idea, Ara mateix, hem gravat la introducció i hem dit, què gravem ara? Així funcionen les coses, a Cal Vermut. Que tu les penses, dius. Què anem a fer, va? Què anem a fer? Sí, Has tingut la idea, doncs explica què vols fer tu. Primer de tot, el que hem pensat és, com som de l'Arsenal i de l'Espanyol, no? Sempre m'està copiant. Sempre. Això també és una dinàmica que els nostres amics sabreu. Sempre faig alguna cosa i ell m'ha de copiar. Sí, ell em va copiar el pentinat i tot, però... Vale. Llavors, el que volem fer aquí és, una vegada acabat la temporada, fer un vídeo de dir què faríem amb els jugadors. Jo li preguntaré primer sobre l'Espanyol, després li preguntaré sobre l'Arsenal. Jo tinc la plantilla de l'Espanyol aquí al mòbil i li aniré preguntant, jugador per jugador, i ell em dirà si el ven, el cedeix a un equip, o ens el quedem. I vendre o regalar-lo. Si vols regalar-lo, ho fem. O pagar perquè se'n vagi. Clar. Que això també pot ser aquí. És una diferència, vendre per treure un benefici econòmic que vendre perquè estàs fins als collons del jugador. Aquí hi ha dues situacions diferents. Una equip puntero, l'altra equip puntero del jugador. Vale? Les bromes me les faig jo, fills de puta. Dimitrovic, comencem pels porters. Dimitrovic. Es queda de manual, bro. Sí, no? Es queda de manual i de fet... Quants anys té ara? Deu tenir 33 o així? 34 ja. Crec que només li queda un any. Si demana ampliar un any més, jo li amplio. Si li queda un any, el que ve dius. Sí, vull dir, jo crec que li queda aquest any i prou. I si demana ampliar un altre, jo li ampliaria. Bueno, també ens podem esperar. L'any que ve tornem, ens veiem en un any. Vale, i tornem a fer... Però és que és una locura. O sigui, el fet de suplir a Joan Garcia, em referiré a ell com el seu nom correctament. Joan Garcia, és que clar, no podia començar ja tan cagant. I havent costat 0 euros, és que és molt boig, Sí. És molt boig. Bueno, va començar molt bé, potser no va acabar tan bé, no? Bueno, jo crec que va ser més cap al mig de la temporada. Sí, va tenir un tram molt bo, tio. Al final de la temporada també recordo unes parades contra l'Osasuna, tio, el partit que ens salvem. Ángel Fortuño i Pol Tristan, els altres dos porters. Què passa amb cadascú? Mira, amb Fortuño tinc un gran dubte, tio. Perquè Fortuño ja deu tenir 24 o 25 anys. 24. És un porter que li veig molt de potencial, bro. Però és com que porta bastants anys sent el segon porter. I és que Dimitrovic no hi trobes de titularitat. I tampoc, de la temporada que ha fet Dimitrovic no pots apostar ara per un altre per la cara. Jo el cediria si ell vol, perquè no sé si voldrà, perquè està una mica fins als collons, jo crec. Val, Pol Tristan, 24 anys també. Té 24 només? Sí. Aquest me'l quedo. Quedes, de segon? Me'l quedo de segon, no. De tercer, bro. De fet, el veig fent armari, aquest. Llavors fitxaries un altre. Sí, de segon fitxaria un altre, perquè Pol Tristan la veritat que no he vist. Més que me'l ve algun partit no he vist. Anem als defenses. Omar El Hilali. Buah, aquí tinc més dubtes, però crec... L'has odiat, l'has estimat, jo t'he escoltat que crec, pel que li queda de contracte, ara mateix és una venda. Ara venda, l'apunto, no hi ha marxa enrere. Em fa mal perquè me l'estimo, és un jugador de la casa, perico, que li veig, no sé, com uns valors bastant afins al nostre club i li veig un sentiment, tio, em cau bé. Però, no sé, també tinc un dubte aquí, bro, perquè l'any passat el podíem haver venut per 15 milions, tu saps que fins i tot l'Arsenal va estar interessat. Perquè realment el tio se li veia molt potencial, bro. Ha fet una temporada, és jove, deu tenir 22 anys encara. Va fer una temporada molt bona. Què passa? Que aquesta ha sigut tirant cap a dolenta. Llavors hi queda un any de contracte. I tinc dubtes pel fet de... Ara el vendràs per molt menys que l'any passat. Amb un any menys de contracte, mala temporada, més gran. El vendràs per menys, segur. Llavors, també és una manera d'apostar per la casa i dir, me'l quedo. Però també necessitem alguna venda. Llavors, per mi és venda. Pots treure alguna cosa. Vale, ojo aquí. La cuca. Ojo aquí. Ja l'he vist. La cucaratxa. Cabrera, la cucaralla. La cucaratxa. Ens ha fet aquí molt entre nosaltres. Sí. La cucaratxa és un sí de manual ara mateix. El quedes? Sí. Uah, amb aquest sí, que un any has dit que sí, bueno, que un mes dius que... Tio, què faig, bro? No podem tornar a pujar i tenir el mateix central que teníem com hem baixat. Què faig, bro? Què faig? O sigui, et quedes a la cucaralla. Què faig? Si aquest any m'ha callat la boca. Ha fet un temporadón històric. I no sé, el veig cada vegada sabent més les seves limitacions amb la pilota, que són bastant grans, i sabent les seves virtuts en el joc aeri, en els duels defensius, que en són també, perquè em sembla el millor defensa. Ara dir una locura. Acaba ja la frase perquè no la pots deixar així. T'ho juro que em sembla defensivament dels millors defenses de la lliga.
T'ho prometo, bro, t'ho prometo. És molt dir això, Saps que dins del hooligan que soc bastant objectiu. Sí, ho sé, però hòstia puta, Després té moltes mancances, i per això està a l'Espanyol, si no estaria un altre equipàs, saps? Ja, no. Que opini la gent als comentaris. Que opini la gent de l'Espanyol, la gent no de l'Espanyol també, que opini als comentaris. Sí, jo espero aquí molt feedback de Perigos, tio, i de fer-nos aquí una mica el suport. Aquí ens hem fotut molt perquè Cabrera és el nostre jugador. Sí. Sí, això, clar, és que necessitem que segueixi, però comença el canal i se'n va, no podem. Foto el clip, de fet en algun moment foto el clip de la cucaratja. Per què li hem dit cucaratja? Que per qui no ho sàpiga, foto el clip ara mateix. Els pericos ho saben segur, però és espanyol, aquell clip és espanyol. Sí. És literalment espanyol. Yo, por lo que veo en la jugada, el rival se agacha y le grito al árbitro que se agacha, se da vuelta y viene y me saca tarjeta porque él dice que le digo cucaracha. Y no sé, primero que aunque le hubiera dicho cucaracha me parece ridículo. Anem a José Salinas. Venta. Toma por culo ja. No cal ni que t'expliqui. José. No? Miguel Rubio. Me'l quedo tenint en compte que necessites fons d'armari en els centrals també. I és un central que defensivament no fa malament, mesura un 90 i pico, és un tanque per dalt, me'l quedo. I amb Salinas vull fer una precisió, sisplau. I tant. Tot teu al canal. El pobre ha jugat 5 partits, poder, i cap ha sigut poder 2 o 3 de titular. Llavors, clar, a mi em sap greu perquè el tio pintava bé i clar, ha vingut aquí a fer de substitut del millor lateral de la Lliga, literalment, a esquerra, Carlos Romero. El que millor temporada ha fet de la Lliga, per mi, Carlos Romero. Sí, és argumentable, sí, la veritat. I és bastant... Ja no surt aquí, això és el que fa mal. Llavors, donant-li la titularitat, no ho veig. Que segueixi un altre any de suplent quan hem vist que no serveix de suplent, perquè surt 4 ratos i hi ha jugadors que no valen per això, que necessiten continuïtat, necessiten sentir-se més futbolistes, saps? Llavors jo el vendria i posaria a Roger Hinojo, que tenim el teníem cedit al... Mira, doncs ja, Roger Hinojo, me'l quedo, i li dono ja bastanta prioritat al primer equip, com a segon lateral. Hem de fitxar un, està clar. És el teu Roger preferit, diries? Sí. Vale. Però no que la té més llarga. Vale, perdona. Sí, ets tu, ja ho sé. Riedel. No, Rubén Sánchez, bro. Ai, perdó, bueno, després tornem. Rubén Sánchez. Rubén Sánchez, jo me'l quedava. Me'l quedo. És un jugador que és molt polivalent. És un jugador que té unes cames, bro, que ja m'agradaria a mi. És veritat, sí. Saps per l'arguetillo de les cames, bro, que hi ha alguna foto que és al·lucinant. I és un jugador molt polivalent, el pots fotre a lateral, d'extrem, el tio et rendirà, et desbordarà. Després, defensivament poder alguna vegada se'n va, qualitat no és la que més té, però acceleració i collons li fot. Llavors jo crec que és un jugador que va bé tenir-lo. No com a lateral titular, si se'n va Omar hem de fitxar un, que de fet sonava Arnaueti. Ah, sí? No es queda el Girona? Ha sonat... No ho sé si es quedarà o no. Pot ser que no. Ha sonat Arnaueti, el que em fot és que és bastant culer, però... És bo. És bo, a mi em sembla bo, Riedel, ara sí. Riedel me'l quedo, 100%. També, 100%. Si te'ls quedes tots acabareu segon una creuada, Me'l quedo 100%, li veig projecció, és un lateral jove, pipolles, li veig projecció i crec que aquest any tenir més minuts, perquè quan ha tingut minuts ha fet alguna cagada, però li veig potencial aquest tio. Pablo Ramón, hòstia, no sé ni qui és, de veritat. Aquest tio ha estat cedit aquest any al Racing, bro. Ha pujat amb el Racing, amb bastant protagonisme, jo me'l quedo. Quasi 2.000 minuts jugats a segona. Jo me'l quedo perquè és bastant polivalent també, pot jugar de lateral, de central, i si tu et quedes ja... Clar, és que si et quedes amb aquest, has de fitxar algun central. Un central titular, perquè s'ha anat a sobre Calero. Mira, de defensa 6 t'has quedat i encara falta Hugo Pérez. Hugo Pérez no me'l quedo. El vens. El regalo, bro, s'anirà gratis. Em sap greu, vull dir, si ens veu algun d'aquests, teniu molta... Ara Hugo Pérez està plorant. Teniu molta pasta, bro, aneu a jugar por ahí, tio. Passem amb els mig. Aquí es posa interessant la cosa. Jugador fetitxe, bro. Perquè aquí sí que els conec tots, crec. Urco. Buah. Com el quedo jo. Sí de manual, bro. Urco com el quedo jo. Em sembla un fitxajazo històric per 5 milions, crec. Crec que és el meu jugador preferit de l'Espanyol. És que és molt bo, és molt bo. És molt bo. O sigui, i el veus, fot 1,90, mira'm com mesura. 1,89. I sent mig centre... 83 quilos, mentida, pesa més. I sent mig centre i té una qualitat... 25 anys. Em recorda a Roy Busquets, saps? Sí, però més físic, però més físic. Més fort, Busquets era més erguit. M'agrada, no està ben dit, no, això? No sé. Busquets era, sí, com el Peter Languila. Com jo, una mica com jo, no ens enganyarem. M'encanta. Vale, Pol Lozano. Me'l quedo, Pol, me'l quedo perquè el veig un jugador que pot jugar moltes posicions al mig del camp,
que també que tenim un equip bastant polivalent en això, i això va bé, saps? En equips que no tenen tant pressupost, doncs amb un jugador pots fer de bastantes posicions. I Pol Lozano crec que és un jugador que ho pot fer molt bé de 6 i de 8, saps? Ho pot fer molt bé a la posició d'Urco i ho pot fer molt bé d'interior, per així dir-ho, saps? I a sobre té el sentiment perico i a mi em cau de puta mare. Edu 100% sí de manual. Edu que ja el sabia. Aquest any ha fet molt bon any. Jo l'he vist aquest any ja agafant les rendes de l'equip, que Al també principi va començar molt bé. va començar millor de com ha acabat, No, però ha anat de més a menys, però era una l'he vist locura. això, agafant les rendes de l'equip, que també necessitàvem algú de dir, hòstia, doncs anem a tirar cap endavant, saps? I el tio s'ho ha cregut i a sobre que té la qualitat. Aquest és un altre que pot jugar de 8, de 10, de 6 si vols. És un tipus d'arder, saps? Era jugador fantasy al principi de temporada, ho dèiem. Rafael, no sé si és Bauzà o Bauzà. Bauzà, crec que és Bauzà. Sí? O no ho sé, o Bauzà. No, esclar, té l'accent obert, haurà de ser Bauzà. Bauzà. Malquedo. Hòstia, es queda tothom, Malquedo. Es queda tothom. Ha fet un any molt bo al Mirandés, el tio jugant tot de titular al Mirandés, que ha baixat, bueno, a l'última jornada, però un tio de 20 anys jugant-ho tot al Mirandés sent titular, jo crec que ha aconseguit com aquesta mili, saps? A la segona divisió. Molt ben tirat, I molt futbolero, Molt ben tirat. Una mili al Mirandés, tete, és que és equip de milis. Mili Mirandés. Sí, Mili Mirandés Anduba Club de Futbol. Espectacular. Jo crec que aquest sí que diràs Grajera. Venta Mira que segur. pintava bé. A mi m'agradava, l'any que vam estar a segona, Pintava bé, tio. l'any que vam estar a segona me'n recordo que havíem vist algun partit, I a bro, mi m'agradava molt. i dèiem, era del rotllo Urco, bro, sense ser tan físic, de molta qualitat, Més buscat. més tècnic, però no sé, no ha tio, què ha jugat, fet. és que no ha jugat, aquest. No, No ha estava al Depor, s'ha dit, bro. 700 minuts, 14 partits, amb el llarg que és la Hypermotion. I a sobre, en una segona divisió, tio, que jo pensava que tindria... També hi ha hagut un tema d'una clàusula que l'havien de comprar si jugava més d'X minuts, que és la típica, saps? Però més dels que ha jugat. Crec que era algo així, rotllo partits, perquè deu haver entrat molts al banquillo. L'havien de comprar. Hòstia. Em sap greu aquest tio, perquè això em queia bé, tio. Era un Cayetano, històric, Però bueno, no em queia malament. Javi Hernández. Sí, de manual, bro. Sí, Sí, si mira les estats, t'he parlat d'aquest tio. En 21 partits en el Mirandés. 7 gols, 3 assistències, 22 anys, mitja punta, no tenim un jugador així, perquè Edu no és un mitja punta tan explosiu ni molt menys, baixet, centre de gravetat baix, molta qualitat, i és que és el que em fot por, que no ens el quedem. Justin Smith. Deixa'm dir-me el nom, val? I després tu respons. Justin Smith és venta. És venta o sessió, però venta. Sí? Venta. 23 anys, sessió potser ja... El veig una venta, clar, tio. Molt bé. Doncs passem als davanters. La xitxa ara. Puado. S'ha de quedar. És patrimoni espanyol, Perico, Cantarà, Però bueno, Clubman... depèn de la temporada que faci, Depèn de la temporada que faci la cabera. És un jugador que aquest any no ha fet mala temporada si traiem que ha estat lesionat 3 quarts de temporada. Vull dir, quan ha jugat no ho ha fet malament. No sé quants gols haurà fotut en pocs partits, 2 gols en 10 partits. Vale, sí. Tampoc ha sigut mai un golejador, no? No, El que ha de fer és alimentar una mica el Roberto Quique García de turno. Però jo confio en ell, jo El confio. capità, te'l quedes? Igual Clubman, a sobre, bro. Parlant de Roberto. Me'l quedo. A mi Roberto em té el cor guanyat. Ho sé. És un jugador molt sentimental, saps? I això també fa falta, saps? En un equip, jo crec. Un jugador, bro, que el tio no hi surt a les coses i poder, per ser tan sentimental, no hi sortiran. Perquè el tio entra en el bucle, però després ho veus que ho pateix, saps? I que no és allò que li sua la polla, saps? Que hi ha molts que venen un tio aquí cedit de no sé què i els hi sua la polla, saps? I venen aquí a passear-se, com és el cas del Ngongue, saps? Que li sua la polla. És que literalment els hi suda. Però aquest tio el veus que ho sent, i si no hi surten les coses, però el tio està fotut i estic segur que està a casa fotut i treballarà per millorar-ho. 23 anys, tio. És molt jove. Jo confio molt en ell i això crec que és un jugador amb moltes qualitats físiques. És una locura físicament, és una bèstia. Com va la pressió? Exacte, en quant a esforç, dona molt. Li falta... L'agressivitat que té, li falta una mica de gol, que és el que necessita un davanter. Punteria. Però bueno, jo crec que el gol el té, o sigui, és un tio que bro, que aquest any sense jugar-ho bé t'ha fotut 7 gols, vale, jugant molt. A Lliga quants? Doncs tots a Lliga, ojo. Sí, i l'any passat va fotre mitja temporada 6, no està mal. Amb el Màlaga va fotre 20. S'esperava més aquest any. S'esperava molt més. Després del tram que va tenir l'any passat, els 10 gols arribaria tothom d'una cosa. Recordo algun fallo contra el Barça també, no? Però bueno, no anem a fer sang, no? Te'l quedes. Dodan.
Me'l quedo, sí o sí. Era Urco o Dolan? Ja saps Sí, que sí. Dolan mola molt, tio. molt. Mola molt. Bro, Dolan, follow us on TikTok, bro. I know you are... Això sí, Dos gols. Dos gols. Sí, no, necessita millorar. Bro, you need to improve, bro. I trust you. 5 assistències, que no està malament. Necessita millorar sobretot de cara a gol. Que el perfil no el teníeu i... Sí, i és un extrem amb més estats, necessita millorar estats, perquè al final un davanter necessita estats, però és un tio un altre que li veig implicació, saps? I això necessitàvem a l'Espanyol, tio, gent que s'impliqués, bro. Que sempre hi ha hagut aquí, que es viu molt bé a Barcelona, saps? Venen aquí a acabar la carrera o a tocar-se els collons. I no, tio, aquesta gent és gent jove que ve amb gana, tio. Molt bé. Ara aquesta tinc curiositat, ho hem parlat, però no recordo la conclusió. Enrique Quique García. Jo Quique me'l quedo, me'l quedaria, sí, me'l quedaria, però ha de venir un davanter. Un davanter centre, millor que ell, segur. O sigui, Quique jo crec que ha de ser un davanter que no pot ser titular. Ha jugat i el tio ha marcat els seus gols. Però clar, però si diuen no me toca Roberto Quique, et quedes Roberto, i llavors Quique fora. Clar, però no pots tenir Roberto Quique i fitxar un tercer, no? Sí, amb Puado també. Però Puado no és davanter. Però tampoc és extrem. Però jugarà d'extrem. Sempre ha jugat d'extrem. Ja, però és que és un perfil... Jo crec que 3 davanters és molt lícit tenir 3 davanters. Pere Milla, ara arribarem, però clar... Si m'haig de cada un, em quedo Pere, bro. Pere. A un dels 3. Vol que diguin Pere. Ah, val, perdó. A un dels 3? Si m'haig de quedar a 2 dels 3, em quedo a Quique, a Pere abans que Quique. Pere. Però Roberto el primer, no? Sí. Doncs mira, Pere. Pere... Quedes, no? Ho has dit? Me'l quedo. Perquè, hòstia, no fotem. Ha fotut una temporada, la millor de la seva carrera, pràcticament. Que fort. Després de portar 2 anys que semblava que no donava. De jugar de carriler a segona divisió. De carriler també esquerra. això s'ha de dir que és una implicació que és, però de fer 2 anys de dir, hòstia, que no dona el callo, bro. I ha fet un temporadón per lo que ens esperàvem d'ell, hòstia, no pot ser que el xutem. Anem a veure com segueix, perquè hi ha davanters que exploten. O sigui, que no vull dir que sigui aquest cas, que Pere ja ha tingut la seva carrera i ja no és poca cosa, però vull dir que hi ha davanters que comencen a millorar i a sentir-se millor conforme són més grans. Llavors, Quique, hem quedat que me'l quedo. Tu tries. Tu has dit que sí. Però clar, si et quedes als 3 no pots fitxar un altre. Hòstia, és que està Marcos Fernández. Vale, Quique fora. Clar, es pots. Quique fora, Fa mal, però Quique fora. Vendre'l, clar, no el cediràs, no? Marcos Fernández. Aquest me'l quedo 100%. Mira quants gols ha fotut el Ceuta a segona divisió. 14 gols, tio. O sigui, un jugador que ha fotut 14 gols a segona divisió és el típic que te'l fitxen per 10 milions. I tu el tens aquí i encara no te'l quedaràs. És el que em toca els collons. Que és la típica cosa que fem, que si el vegin fora el voldríem fitxar. Però com el tenim nosaltres, el vendrem. Clàusula de 2 milions si no hi pugem el sou. Si li pugem més de 8. Em toca els collons, tio. I a sobre és un jugador que l'he vist i se li va amb qualitats, tio. Jo me'l quedava, però de una. Vale, doncs, Jofre. Ui. Em sap greu per Jofre perquè me l'estimo molt, de veritat. O sigui, té un tatuatge espanyol, un jugador que ho ha passat molt malament a la seva vida, que tampoc no sóc qui per que em faci pena algú, però és un jugador que he empatitzat amb ell per lo que ha passat i perquè m'ha sabut greu i perquè se'l veu bon nano. Però jo porta anys que no li veig i poder necessita sortir per trobar el seu lloc i per explotar d'una vegada. Perquè aquí no se'l veu, amb 25 anys ja no es veu que exploti amb 25... S'ha de dir un jugador amb 25 anys, és que no ho veig. No. Jo el vendria tot el mal del meu cor, però al final necessites avançar, bro. Sadik. Venta. Si ha tingut una sessió que crec que no ha sigut molt fructífera, 3 gols a la segona divisió francesa no el veig. Val, i per acabar, Antonio el cedeixo. El cedeixo perquè aquest sí que li veig potencial. I sé que aquí, també per conèixer a Manolo, pel que s'ha vist, li costa a vegades confiar en gent de cantera. Crec que poder no tindrà la continuïtat que necessita un jugador d'aquesta edat i que jo li veig cosetes. Llavors, a una sessió, ojo. I, el més important, Manolo. Què fem amb Manolo? Manolo segueix, bro. Sé que em diràs perquè jo sé que jo en algun moment he dit que no podia seguir. Que és normal. Però és que portàvem 17 partits sense guanyar, Manolo, perdona'm, però jo t'estimo molt, de veritat, t'ho prometo. O sigui, també saps això. Sí, ho sé. Te'n saps una cosa com l'altra. A mi no m'ho diguis, de l'Imbell. No, a mi no m'ho diguis. Saps una cosa com l'altra, que l'estimo molt i que quan deia això amb tot el mal del meu cor, bro, perquè és ADN perico, bro. O sigui,
és com si un aficionat estigués allà, amb les qualitats que ha de tenir, que jo crec que les té. L'únic que, bueno, jo també, quan parlava d'aquests 17 partits, tirava bastant encara la planificació. No pot ser que se'n lesioni Puado, que és el teu probablement millor jugador o més determinant, i no fitxes a ningú al mercat d'hivern. Jo li confiaria un any més, si és el que Monchi ha decidit també. Hòstia, Monchi. Perquè jo, la veritat que amb Monchi, amb el fitxatge de Monchi em vaig quedar loco, i a part jo confio en Monchi bastant, fins que em demostri el contrari. Així queden les coses on només cedeixes a Fortuño i Antonio i vens a Omar, Salinas, Hugo Pérez, Grajera, Justin Smith, mig del camp et quedes amb tots, i de davanters, Quique, Jofre i Sadik fora. He tingut dubtes amb Quique, la veritat, és el que més dubtes em sembla. Però jo crec que és clar, et quedes amb Pere, amb Roberto, i vens a Quique donant per suposat que es fitxarà algú altre. Clar, necessitem fitxatge. Ara podem parlar una mica del que necessitem. Si se'n va Omar, que hem posat que sí, he posat jo que sí, necessitem un lateral dret titular. Si és una Tarnaueti, em semblaria bé, un lateral d'aquest perfil em semblaria de puta mare. Després necessitem un defensa central titular, però 100%, o sigui... S'ha anat Calero, que ja Calero no estava per jugar, i necessitem un central titular de garanties i amb bona... Jo diria inclús si fitxes un lateral d'edat mitja, que deu tenir l'Arnau, no? Deu tenir 25 anys o així. Jo fitxaria un central de 28 o alguna així, amb experiència, perquè ja tens el Riedel, que té 22, que pot pujar, i jo fitxaria un central de garanties. Llavors, al mig del camp, clar, vulguis o no, hi ha pocs jugadors al mig del camp, bro. O sigui, tu em deies, et quedes tots, hi ha 5 jugadors al mig del camp, perquè s'han anat cedits, Piquel i poc més. Sí, em falta algú, no? A mi també. Ah, Ramon, hòstia, Ramonet, carinyo. Hòstia, Ramon, et trobaré a faltar, tio. Quina pena que no hagi funcionat això del Ramon, tio. Clar, aquí necessitem un mig centre més totcampista, perquè Urco és més posicional, Pol és més poder aquest totcampista, necessitem un totcampista titular. Jo a mitja punta la veig bé, amb Edu i Javi, i poder un altre més toqueti, saps? Com per exemple? Vull dir perfils, però no sé... No sona ningú de moment. De lateral esquerra, per cert, que necessitem un lateral esquerra, bro, o sigui, s'ha anat Carlos Romero, que això no ho hem parlat molt. Sonava el Harman, el del Barley. Internacional en Països Baixos, jo veig un bon fitxatge. I aquest es veu que el tenim quasi fet. Llavors, de mig del camp, no sé qui dir-te. Un totcampista i un toqueti. A dalt, un davanter centre titular, que li faci la competència a Roberto. Calatrava, un jugador del Castellón, ho tenim quasi fet. Ha fet un temporadón aquest any a segona. Què és? Punta? És extrem, mitja punta, por ahí, saps? I un extrem, segur. Un extrem perquè tenim a Dolan a l'extrem... Bueno, que Dolan pot jugar a les dues, juga més a la dreta. I d'extrems inclús, et diria. Perquè Puado sí que pot jugar d'extrem, però que necessites un parell d'extrems, 100%. Vale, doncs això és el que queda i a veure què opina la gent, què opinen els pericos, els teus amics pericos, i aviam què fa l'Espanyol l'any que ve. Aviam, tio, ojalà que vagi bé. Jo confio en fer un bon mercat d'estiu i, bueno, com a mínim assentar-nos en el top 12, 10. Saps? Ja seria un bon què? És a dir, no anem a Europa perquè poder és una mica fictici pensar en Europa, però de dir, hòstia... Mai se sap. No, això mai se sap, però anem a sentar-nos en el top 10. Jo confio, la veritat. Vale, doncs perfecte. I bueno, gente... Amb les teves decisions estàs content? Sí, jo estic content amb la meva vida, bro. Vols tancar d'alguna manera o no? Perico!